especialment agraïda a Francesc Colomer, secretari de l'Agència Valenciana de Turisme i a la Generalitat Valenciana per l'esforç que han fet de ficar en els pressupostos una quantitat molt important de diners per tal de recolzar el món de la festa, per tal de recolzar a les gaiates, als sectors gaiaters de la ciutat de Castelló. El compromís en la ciutat de Castelló no només se fa anant de romeria, se fa tenim pressupostos. No només se fa anar als actes festius, se fa apostant per la ciutat, se fa ficant en valor la ciutat de Castelló. I això és el que avui ha vingut a fer Francesc Colomer en esta ciutat, en este saló de plens, en les festes de la Magdalena de Castelló. 50.000 euros que ja hi ha en els pressupost de la Generalitat Valenciana, en els pressupost de l'Agència Valenciana de Turisme, 20.000 per al Patronat de Turisme i 30.000 per al Patronat de Festes, per a fer que Castelló no només sigui una festa d'interès turístic internacional de paper, sinó de veritat ficar a Castelló en aquesta internacionalització de les seues festes. 50.000 euros que se sumen als 160.000 euros que se destinen des de l'Ajuntament de Castelló a totes les gaiates i que suposen un total de 210.000 euros.